Tot i que estava subscrita a diverses revistes, cap d'aquestes no va quedar damunt la seva tauleta de nit. Només una Bíblia. Entre les seves pàgines hi havia una cinta que tenia brodada una frase. Escolta, vigila i resa, perquè no saps quan serà l'hora. La teua vida la protagonistes tu. Això ho tens clar, no? Però hi passa com a qualsevol pel·lícula, que hi ha actors secundaris que van i venen i que, en fi, poden arribar a fer-te ombra. O fins i tot a furtar-te el paper protagonista. Avui trac de la prestatgeria un llibre molt particular, perquè tant els protagonistes com els secundaris van existir. La seua història, la història que els unís, està plena de terror i de sang. I està contada per algú que, a força d'investigar com a un detectiu, va arribar a conèixer els personatges quasi com a si mateix. Si t'atrevisses, t'espere amb Truman Capote i amb l'assassinat real més famós i esgarrifós del món dels llibres, A sang freda. No sé per què, però t'imagines relaxat. Has deixat els pensaments i les preocupacions de costat per una estona i ara, senzillament, m'escoltes. La felicitat diu que es multiplica per 5 després de patir. Si vols que surti el sol, abans s'haurà de fer de nit. Espera, has sentit això? No han intentat obrir la porta? Sembla que la teua tranquil·litat està a punt de desaparèixer. Els Estats Units saps on estan, òbviament. Kansas, com a mínim, et sonarà, però Holcomb? Holcomb és un d'eixos poblets menudets on tots es coneixen. Així és impossible que passi alguna cosa digna d'eixir en els diaris. Això pensaven els seus 270 habitants. Però a finals de l'any 1959, el matrimoni dels Clatter i els seus dos fills adolescents van ser assassinats brutalment en sa casa. La desconfiança s'escampa per Holcomb. Ningú imagina qui ha pogut acabar amb una família tan estimada com els Clatter i per què. I com que Truman Capote volia esbrinar-ho, va decidir capbussar-se en este crim i investigar-lo fins al final. Havia quedat massa atordit, massa entumit. Per poder comprendre la magnitud d'aquella horrible tragèdia. El sofriment, l'horror, eren morts. Gent que jo coneixia i assassinada. No cal que esperes massa per a començar a sospitar qui han pogut ser els assassins de la família Clatter, perquè Truman Capote te les presenta al cap de poc de començar el seu llibre. Ells són Dick i Perry, dos expresidiaris que decideixen furtar la caixa forta de la família. Però al final, el que acaben per furtar són les vides de tots. I a més, a 10 miserables dòlars per cap, perquè allí només en troben 40. Perry va créixer en un ambient desestructurat. Sa mare era alcohòlica, son pare apallissava els fills... En canvi, Dick s'hi prové d'una família aparentment normal. Els seus pares s'esforçaren per donar-li un bon futur. Des del primer moment, la pregunta de Truman Capote va ser esta. Com és possible que dos individus amb passats tan distints acaben cometent un mateix crim? Parlant amb algú, interessant per ell genuïnament, pots comprendre molt bé per què és com és, per què fa el que fa. Alguns diuen que totes les claus estan en la nostra infantesa, en el que vam viure de xiquets. I això, per a Perry, ho compre. Però hi dic, què passa quan eixe passat és tan normal que ningú sospitaria un futur aberrant? Quan ens criem, doncs vivim en un entorn familiar que ens condiciona un poc després les decisions que prenem en el futur. De niño, bueno, tuve una situació un poco complicada. Me hizo un poco más duro e insensible a muchas cosas. Sí creo que el adulto depende muchísimo de qué tan feliz hayas sido y cuánto amor recibiste cuando eras un niño. Gent, a lo mejor, que haya viscut problemes de la infància, després a l'edat adulta, tornen a eixir i aquestes persones produïsquen altres
altres tipus de problemes. Uno no está condenado a tener una vida más complicada por una infancia complicada, pero lo tiene más difícil. Las estadísticas no mienten y la población carcelaria en su mayoría viene de un contexto social económico complejo. Depende si dichos actes están comés personas que tienen una malaltia y eso es evidentemente la malaltia marca que facen esas cosas. Estoy segura que esas personas que cometen esos actos brutales tienen un problema psicológico o ellos los han sufrido, pero no los defiendo. No creo que sea justificatorio decir, no, lo que pasa es que le pasó a tal cosa, entonces vamos a perdonarle lo otro. Pot ser que hagi tingut una infància difícil, però en un futur, en les ferramentes d'avui en dia, pots actuar diferent. Puedes a lo mejor llegar a tomar una terapia, a platicarlo con otras personas y decidir si quieres seguir así, afectas a las demás personas o vivir tu vida de una mejor manera. Les xarxes d'afecte que puguen trobar les persones supera a qualsevol entrebanc que la vida te puga posar. Era gent que mai no m'havia fet cap mal. No pas com l'altra gent, com totes aquelles persones amb les quals havia topat durant la meva vida. Qui sap si els Clatter havien de pagar per tots els altres. Ja quasi al final del llibre es parla d'un periodista que de tant en tant visitava els assassins, Dickie Perry. I resulta que aquest periodista és ell, és Truman Capote. Capote va anar a Holcomb, però ahir sobretot li interessaven els criminals. Volia entendre el per què de l'assassinat que havien comès. A força de visites a la presó, va desenvolupar una relació molt propera amb ells. I jo crec que això es transmet en el llibre. Llegint a Sang Freda, clar, jo vaig sentir compassió per les víctimes, però quasi vaig sentir-ne més pels assassins, per Dickie Perry. A través dels ulls de Capote, ells semblen dos xiquets ferits que tracten d'alliberar-se del dolor ferint altres. Imagina't si aquesta experiència de periodisme d'investigació va impressionar a Capote, que després d'esta novel·la mai va poder acabar-ne una altra. Hola, Genar, com estàs? Bé, molt bé. Tu has llegit a Sang Freda, de Truman Capote, no? Us fa uns anys, però la veritat és que és un llibre que crec que tots els que l'hem llegit se te queda gravat en la memòria, per un poc tota aquesta història que té darrere i sobretot pel que representa, no? I per als periodistes especialment. Clar, això t'anava a dir, les persones que tenim alguna relació amb les facultats de comunicació, la coneguem també per aquesta part d'obra periodística, perquè de fet va inaugurar una nova manera de fer periodisme, el nou periodisme. Exacte, és el nou periodisme, que és aquesta idea de donar-li aquest to literari a la crònica periodística, no? I ahí està la gràcia d'aquest treball que va fer Truman Capote i que d'alguna manera va sentar un precedent, no?, en tot el periodisme que va vindre després. Jo sospite que a tu este llibre t'ha influït d'alguna manera, perquè has publicat fa un temps El fugitiu amb Jorge Saucedo, que és una, sí, és una mena de Sang Freda, en realitat, sobre Antonio Anglès. Jo també el tinc així, te'l vaig ensenyar. Fugitiu contra fugitiu. La veritat és que, jo crec que, pues, no sé, salvant les distàncies un poc, no?, entre pues, el que és Truman Capote, que va escriure pues, a Sang Freda, i Jorge i jo, que hem escrit El fugitiu, d'alguna manera sí que hem fet el mateix, no? És agarrar una història que va passar, revisitar tots els llocs per on va passar, parlar amb la gent que va tindre contacte amb ell en qualsevol dels escenaris d'aquesta fugida, des de Catarroja fins al port de Dublín, i després donar-li aquest to literari, no? I el cas de les xiquetes d'Alcàsser, en aquest moment, en l'any 93, va marcar un estil periodístic, sobretot televisiu, molt morbós i molt sensacionalista. No sé si és com un cas contrari al de la Sang Freda, podria ser-ho. Sí que podem dir que ahir hi ha un abans i un després, no? En el tractament dels successos, crec que en el món de la televisió, i sobretot bé per aquest tractament del succés com un espectacle. I aquest juí tenia uns altres juïs paral·lels que es feien en platós de televisió. Això realment no va fer cap favor al periodisme i menys al periodisme de successos, no? I tu, de fet, en la teua carrera t'has especialitzat en els successos i en els tribunals. Tu penses que els periodistes de tribunals i de successos teniu alguna responsabilitat especial? Jo crec que sí que tenim una responsabilitat perquè sí que és un material molt sensible. I és un material que afecta a persones de carn i os.
No tot val, no qualsevol manera per aconseguir un testimoni val. I sobretot crec que és una sensibilitat molt, molt especial i sobretot per no caure en aquesta part morbosa i sensacionalista que crec que és molt fàcil quan hi ha sang pel mig. I de fet, en A Sang Freda a mi em dona la sensació que no només Truman Capote no cau en el morbo, sinó que ratlla un poc l'empatia amb els assassins. I no sé si a tu, com a periodista també de tribunals, t'ha passat això alguna vegada? És que em sembla tan brutal parlar d'un assassí, d'un assassinat que ha matat a unes persones. Vull dir, crec que això, és jo en el meu cas crec que és impossible empatitzar amb aquesta persona, no? Sí que hi ha casos que resulten molt curiosos, no? Com per exemple està l'assassí de la Katana, José Rabadán, este xic en un poble de Múrcia va matar els pares i amb una germana que tenia la síndrome de Down. I aquest xic és menor d'edat, està en un centre d'internament de menors i, per exemple, sí que comença a rebre cartes d'admiradores. Inclús després, una de les xiques que li envia una d'aquestes cartes, després comet un crim i mata una amiga seva del col·legi, un poc per sentir, per conèixer de primera mà què se sent quan mata una persona i per ser igual de famosa, en certa manera, com és el seu admirat assassí. Sí que hi ha aquests casos de gent que pot sentir aquesta empatia, inclús en aquest cas com amor, no? Però fredament, en la cara d'un periodista, crec que és molt difícil empatitzar amb aquestes persones, no? Gennard, tu per a escriure El Fugitiu o per a treballar en els teus reportatges periodístics, et documentes amb novel·les també de crims o novel·les negres o thrillers? Sí, per a fer uns reportatges que hem fet ara últimament sobre temàtica de narcotraficants, pues, a veure, tinc aquest llibre que és Farinha, el tinc amb molta estima perquè un jutge el va segrestar. La veritat és que això és una obra de consulta absoluta de tota la història del narcotràfic gallec dels anys 80 i després a nivell internacional, sobre el mateix tema, el llibre de Saviano, 000, ve a ser el llibre Cómo la cocaína governa el món, no? Que és com la cocaïna d'alguna manera s'ha extès per totes les capes socials, com hi ha ara mateix una xarxa de consumidors tan impressionant que mou una quantitat de diners colossal, no? Gennard, a mi m'agradaria veure un poc la teua habitació. És habitació, saló, és un poc de tot, no? I és la que més utilitzo, no? Inclús per a treballar. Vaig ensenyar de primer esta paret, que sí que no l'has vista, i ahir te vaig ensenyar una obra d'art que tinc. I això què és? Això és Trencadís del Palau de les Arts. Ara el que em pregunto és com el vas aconseguir. Quan estigui desconxant-se tota la coberta del Palau de les Arts i s'emportarem aquest tros amb la idea d'emmarcar-lo i tindre un Calatrava en casa, un poc. També per tot el que representa. Crec que és el reflexe de tot un moment que es va viure en la Comunitat Valenciana. La veritat que molt qüestionable, no? I escolta, quines vistes tens? Que veig jo molta llum per ahí. Home, això no és la Gran Via, eh? És un carrer molt estret. Clar, perquè tu estàs en Madrid, no? Ara. Sí, sí, això és un carrer. A veure, t'ensenya cap allà. Veus el carrer? Sí, sí, sí. És un carrer que està en Malassanya. Escolta, i aquestes làmpades que pareixen pokeballs? Tan xules, eh? Sí, volen molt. Sí, com el xoc, no?, de caçar pokémons per ahí. Si ves per València, igual se'l podem descarregar i juguem una partideta tu i jo junts. Podem fer-ho sense pegues. Gennard, moltíssimes gràcies. Pues nada, a vosaltres, per haver-me cridat, per deixar-vos contar coses tant del Fugitiu com reflexions d'estes de arran del llibre de A Sang Freda. Sí, que són un poc germans bessons, jo crec, ara. És una meravella, veure aquests dos llibres junts, no? Podria fer un pack i vendre-los junts. Pues sí, sí, no estaria mal. Moltes gràcies, eh? A tu. Adéu, Gennard. Adéu, adéu, adéu. Ciao. Ciao. Miquel Ricart admitió su participación en los hechos y fue condenado a 170 años de cárcel. Pero el principal sospechoso, Antonio Anglés, escapó y todavía hoy, 20 años después, continúa siendo uno de los prófugos más buscados. Pierre Danilo Larancuent, su doble crimen es ya noticia también en Suecia, su país de origen. Allí era conocido por haber publicado 3 novelas negras mientras cumplía condena en prisión por tráfico de drogas. 32 años, bien parecido, educado, es la imagen de Joaquín Ferrandiz, Chimo, de día, de noche, el depredador de Castellón.
Un cazador con un objetivo muy concreto, mujer de entre 20 y 25 años que de una u otra forma subiese a su coche. En 1995 troceó el cadáver de su pareja embarazada. Pensaba que el hijo que esperaba no era suyo. Con denuncias por violencia en el pasado, el joven participó en muchos programas de la época, haciendo creer que su mujer se fue por voluntad propia. Truman Capote va fer la seva investigació sobre el cas del Sclater i en va donar la seva versió. Ell volia fer-ho d'una forma objectiva, freda, sense emoció, sense sentiment. Però al final, aquest sentiment de simpatia tan estrany que ell sentia cap als assassins, cap a Dickie Perry, està molt present en el seu llibre. I en realitat, cada periodista, cada mitjà de comunicació, va donar el seu punt de vista particular en el cas. Entre tots van crear una imatge dels criminals al cap dels nord-americans, que van acabar convençuts que havien de ser castigats amb la pena màxima, amb la pena capital. I encara avui, amb cada notícia de política, d'economia, de successos, els diaris o les televisions creen uns personatges, no? I després decideixen si ens faran estimar-los o odiar-los fins al punt de desitjar que muiren. He hecho cuatro figuras que están muy desfiguradas, que es la familia. Aunque sea muy abstracto, sí que tengo algunas construcciones que pueden evocar, pues, por ejemplo, a un disparo en un cráneo o disparos al aire. Me interesaba en este caso más enfocarme en las víctimas, al contrario que lo que sucede en la novela, ¿no? Que se enfoca más en los verdugos. El senyor Clatter va preguntar-me, i aquestes van ser les seues darreres paraules. Com estava la seva dona? Si es trobava bé. Jo li vaig dir que estava bé. I també que al matí algú els trobaria i els deslligaria, i que tot plegat, el que havia passat, li semblaria un malson. Perry i Dick entren silenciosament a casa dels Clatter mentre tots dormen, i un a un se'ls carreguen a tots, pares i xiquets. Però, per paradoxal que sembla, Perry procura en tot moment que les seues imminents víctimes estiguen còmodes, fins i tot quan les nuga. Ell els cuida i els parla de bones maneres, fins que els assassina, clar. Pel que conta Truman Capote, Perry devia ser una persona molt amable, el típic assassí del que després els veïns en la televisió dirien: no entenc com ha pogut fer això, si era una persona molt normal, tenia fills, els estimava, els tractava amorosament. Però clar, Perry tenia una cara bé, una cara que ningú excepte ell coneixia. I llegint la seva història i la de Dick, la veritat és que m'ha donat que tots atresorem una vida secreta. Creo que todos tenemos una cara B, muy secreta. Entonces tenemos una parcela íntima, pero eso no es, eso es necesario también. Tenemos un ángel y un demonio y me imagino que normalmente escondemos el demonio, que es lo que menos vende. Imagino que habrá gente que esconde cosas ahí más siniestras, pensamientos así que dices, madre mía, que no se entere nadie. Haber hecho daño a alguien, por ejemplo, sería una cosa que alguien quiera esconder. Hay muchas personas con secretos, pero es peligroso tener secretos porque siempre sale todo. Pues no sé si vale o no la pena tener secretos, pero yo creo que es algo que todos necesitamos, como cierto nivel de privacidad. Uf, la gent que porta una doble vida pensa que es porque ha fet cosas que a lo mejor no se sent orgullosa de haberles fet. Sí, sí que hay mucha gente que lleva una doble vida, y más ahora con las redes sociales y todo esto. Yo no puedo posarme en el cap de algú que porta una doble vida. Si algú porta una doble vida o ve perquè considera que no n'hi ha ninguna implicació a nivell dels seus valors. I poden vivir així, tan felices, jo no sé com poden fer-ho, no? Però ja és com part de la seva personalitat. És més senzilla la vida quan uno se mostra tal conforme és. Dick va quedar convençut que Perry era un exemplar rar, un assassí natural, sa, perfectament sa, però sense consciència, i capaç de cometre, amb motiu o sense, i amb la més absoluta sang freda, les morts que calguessin. Des del maig, indesitjables, desgraciats, assassins.
Estic segura que aquestes paraules cridades ben fortes van arribar a les oïdes de Perry Smith i Dick Hickok. Assassí. Una paraula que caracteritza immediatament una persona. Assassí. Un sol acte que alguns utilitzen per a definir la totalitat d'un esperit. Vicente, yo supongo que tú has llegit a Sang Freda de Truman Capote. Claro, lo he leído y lo recuerdo muy bien, porque lo he leído varias veces. Es un libro que hace muy cercano lo que es algo muy horrible. Y creo que el Truman Capote más auténtico probablemente está también en este libro. Más auténtico para lo bueno y para lo malo. Porque quizá los lectores no sepan que él esperó a que Perry y Hickok fueran ejecutados. Él quería que los mataran para su éxito profesional. Su lado de triunfador exigía la muerte, mientras que estaba escribiendo una crónica de la profunda maldad o de los profundos abismos a los cuales se enfrenta el ser humano, y él necesitaba empatizar con esto. Eso te da una idea de cuál es el claroscuro de esta novela. ¿Fins a quin punt és perillós fer ese ejercicio de empatía? Quizá para él lo fue, porque son muchos los biógrafos de Truman Capote que aseguran que después de este libro nunca volvió a ser el mismo. El peligro, desde mi punto de vista, no estaba en que él justificara los crímenes, porque yo creo que él nunca lo hizo. No creo que fuera por eso, sino por todo lo que él tuvo que pasar, por la dureza de los procedimientos, por las entrevistas en la cárcel, por ver cara a cara a personas que estaban ya sentenciadas a morir. Dick y Perry no tienen res a veure en la seua vida, en las cosas que han viscut, en la seua familia, en las seues circunstancias, ¿no? Pero tienen algo en común, y es que llega un momento en que los dos deciden que la sociedad les debe algo y ellos no tienen por qué seguir siendo obedientes a sus leyes. Cuando se juntan en la cárcel hay una buena simbiosis, ¿verdad? Dick encuentra a un tipo duro, que es Perry. ¿Tú pensas que Perry era el fort? Hombre, claro. Dick es el que va de listo, pero él no, claro. Pero él no tiene sangre fría. En la casa de los Clutter, si Perry decide no matar, no se mata a nadie. Ya. ¿Quin tipus d'assassins són Dick i Perry? Suposa que molt diferents l'un de l'altre. Ese libro nos ayuda a comprender que hay gente que tiene más capacidad, más margen de libertad que otros. Por ejemplo, el personaje de Perry es un personaje muy castigado. Es un personaje que tiene muy malas cartas en la vida. Sin embargo, Hickok no. Él viene de una buena familia, tiene muchas más oportunidades. Un poco la mala suerte y mucho su falta de deseo de superarse hace que coja el camino más fácil, ¿verdad? Que es el robo. Entonces, la libertad como concepto absoluto no existe. El ser humano está condicionado en mayor o menor medida. Hasta el punto de terminarlo, no lo creo. Yo cuando acabé la novela, recuerdo que, entre comillas, comprendí... Sí, porque a mí me va a pasar el mateix. ¿Por qué se había matado a una familia por solo 50 dólares? Sí. Lo comprendí, por supuesto, no lo justifiqué. Es un ejercicio de poder que él va a disfrutar y que probablemente muy poca gente en el mundo va a sentir. Lo que podríamos llamar, resumiendo, la fascinación por el crimen. El matar a Sang Freda... ¿Pot tindre a veure amb que siguen psicòpates? Bueno, yo creo que Perry probablemente es un psicópata. Bueno, por definición, el psicópata es el que más mata a sangre fría. pero no necesariamente uno tiene que ser un psicópata. Por ejemplo, un sicario. Un sicario mata a sangre fría y no tiene por qué ser un psicópata. Es alguien que considera su trabajo un negocio. ¿Quiénes características de un psicópata? Bueno, no tener conciencia, el sentido de la culpa, ser capaz de ser muy cruel, no establecer vínculos auténticos con nadie. ¿Y la curación total existís? Dime quién, señálame a la persona en concreto. Es como si tú dijeras, ¿se cura el cáncer de piel? Yo te diría, ¿qué cáncer? Ya. ¿En qué grado está? ¿Cómo es la persona? ¿Tiene otras patologías? La pregunta es, ¿cuál es el grado de riesgo que quiere padecer la sociedad? Esa es la pregunta importante. Si tu grado de riesgo es cuanto menos, mejor. Entonces, mi consejo es, no dejes salir a ningún psicópata. Claro, pero això és impossible i, de fet, me pareix fins i tot un poc inhumà, perquè, clar, si una de les causes és genètica, encara que siga un percentatge,
de la causa. No, pero eso personas no tienen la culpa de haber nacido así, ¿no? Pero nadie ha podido demostrar que maten por la genética. Nadie ha podido demostrar que no tienen la capacidad de acción para no matar. Y de hecho es así. Fíjate en algo. Un asesino en serie, que podemos decir que es el que está más genéticamente tocado, ¿verdad? Los asesinos en serie, si saben que les van a capturar, no matan. O sea, que sí que pueden decidir. Claro. Es que nadie dice que no puedan decidir. De hecho, hay asesinos en serie que han estado 10, 15 años sin matar. Luego, se puede dejar de matar. ¿Qué ocurre? Que a ellos les gusta más. Les resulta más fácil. Y cuando en algo tú eres bueno, intentas ejercitarlo. ¿Les personas ya venim al món bones o roïnes? ¿O venim en blanc i anem conformant-nos? Para nada. El ser humano no viene en blanco. El ser humano viene con muchos softwares puestos ya. El software para la violencia lo tenemos. Pero eso no significa que seamos naturalmente malos o violentos. Lo tenemos, porque es necesario. Claro. Es necesario. La agresividad es necesaria para superar las dificultades, para oponerte a los desafíos de la vida. De Perry sí que es podía esperar que cometiera un asesinato, ¿no? Pero estoy pensando, por ejemplo, en Joaquín Ferrandiz. Tú vas a estudiar el seu caso, ¿no? Vas a estar amb ell personalmente. Sí, claro. Y con otros asesinos en serio. Ell, pel seu entorn, era considerada una persona súper normal y de fet la gente es va manifestar, ¿no? Cuando varen saber que estaba sent sospitós dels crims. Porque siendo como era una persona con estudios, con posibilidad de trabajo, que no tenía tara física ninguna, él tenía una agenda secreta. Entonces, ¿quién iba a sospechar que él había decidido que lo que le daba el asesinato no lo iba a poder conseguir de una manera convencional? Qualsevol persona estem lliures de cometre un assassinat. La majoria no cometeremos jamás un assassinato. Si tu me hablas de matar y ya no de asesinar, entonces no. Asesinar es matar de manera alevosa, traidora, sin ninguna razón que justifique esa acción. Tú puedes matar en defensa propia. Matar es algo que puede hacer cualquiera. Pero asesinar no, felizmente. Se viviría muy mal en esta sociedad, te lo aseguro. Se dorm, somia, trens i mercaderia en indis xeients damunt una colina a sa llum de sa lluna. Se desvela, s'aixella, orina i no té son. I pensa, ballerada western, llabrons, ja veureu quan s'inventin el cinema. Escura, adesa, i tira per sa carretera, ja podem veure. I un home tot sol no sempre s'abasta. Qui dubta avui en dia d'en Clint Eastwood? I un home tot sol s'atuda i s'atrança. Qui dubta avui en dia d'en Clint Eastwood? Després d'esta intensitat, no sé jo si continuaré deixant que algú passi tan tranquil·lament a la meva habitació. Que no, que és broma! En una estoneta estic amb tu a Facebook Live i, com cada setmana, també a la ràdio. I recorda seguir-me en Twitter i Instagram. Quatre protagonistes. Herbert, Bonnie, Kenyon i Nancy Clatter. Dos secundaris, Perry Smith i Dick Hickok. Secundaris, bé, al principi ho són, però molt prompte, en A Sang Freda, ells dos es guanyen els papers protagonistes. Jo crec que Truman Capote volia escriure la seva història per a trobar la gran raó, una raó única que explicara el seu crim. Però qui sap si, com tants que n'hi ha al nostre voltant, serà inexplicable. Tu pots descobrir-ho. Respira fons i endinsa't en l'última novel·la de Truman Capote. Ara, t'avise. Si no vols sentir cap emoció, si vols mantindre't lluny de l'empatia, de la compassió cap als assassins i cap als assassinats, millor entra-hi amb tota la sang freda de què sigues capaç. From the dusty mesa, a looming shadow. Oh,
Bye.